Una vintena de bussejadors voluntaris van participar el dissabte 4 de setembre en les 14es jornades ecològiques que s'anomenen Amics del Mar i que organitza el Club Nàutic L'Hospitalet Vandellòs. El club, des dels inicis, s'ha caracteritzat per la sensibilitat en temes ambientals. Prova d'això són la bandera blava, que oneja any rere any al port, i la ISO 14001, que certifica els resultats de les accions ecològiques. Esto lo hace el puerto porque el puerto este siempre se ha caracterizado desde prácticamente de su fundación a través de las diferentes secciones deportivas, sociales y presidencias en ser un puerto que apoya mucho la parte ecológica, la parte de limpieza. El Club Nàutic compta amb la col·laboració de la Creu Roja, del Diving Center, escola de busseig ubicada al port que dona suport logístic i tècnic, i l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, que aporta els contenidors i es fa càrrec de la recollida de les deixalles. I bé, doncs és d'agrair doncs, aquesta jornada i nosaltres com a Ajuntament la nostra participació és, fa referència cada any amb el que és aportar els diferents contenidors de 6 metres cúbics. Aquest any se n'han aportat 4, atenent a les quantitats que podrien arribar-se a recollir. I doncs, a banda, doncs, la nostra presència aquí és doncs, per felicitar, per agrair al Club Nàutic aquesta iniciativa, que és la 14a i que esperem que es compleixi molts anys més. Un ganivet de pernil, rodes de cotxe, plàstics i diversos objectes metàl·lics. Gairebé una tona de deixalles van recuperar els bussejadors voluntaris al moll de Llevant només en 2 hores. El Club Nàutic valora molt positivament els resultats i la participació en aquesta jornada i destaca que l'objectiu d'aquestes accions és conscienciar els usuaris del port de la necessitat i importància de no embrutar i mantenir net el mar. Más que la conclusión de la cantidad que se ha sacado es la sensibilidad que queremos manifestar al usuario de un barco y es que el puerto hay que mantenerlo limpio. O sea, una casa no está más limpia porque se limpie más, sino porque se ensucie menos. La jornada ecològica va concloure amb un berenar per a tots els participants.